Estàs escoltant un podcast de Ràdio Ciutat de Tarragona. A continuació, 180 segons. El programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Benvinguts a 180 segons. Un programa en el que debatem en 3 minuts i, sobretot, intentem no interrompre. Els presento al meu company, Òscar Guijosa. Molt bona, Robert. Marcarem la nostra posició en 180 segons i avui parlarem dels primers 100 dies de govern ricomà, però començarem parlant de la polèmica de l'amfiteatre. Polèmica de l'amfiteatre, una polèmica que, si ben bé, no sabem si és de fa molt poc temps o si és de bastant de temps. No? La veritat és que en els darrers dies la polèmica ha saltat a la premsa i sí que és cert que al final ha ocasionat el tancament d'un dels monuments emblemàtics que tenim a la ciutat. No? Manca de voluntat política, no ho sabem. Mala gestió de l'anterior govern, ho dubtem. Bueno, parlant de l'amfiteatre, podem parlar àmpliament del que és el patrimoni a la ciutat de Tarragona i tot el que ha suposat doncs, la deixadesa de l'anterior equip de govern durant els 12 anys de mandat, doncs, queda palès amb tot el munt de monuments arquitectònics que han quedat com a malmesos durant aquest període. No? Penseu, per exemple, en Cala Ardiaca, penseu en la Torre del Pretori, penseu en el local de Xiquets o les escales de Narbós. Bé, Tarragona, no hem d'oblidar, és patrimoni de la humanitat, no des de fa 12 anys, sinó fa des de bastant més de temps. No? La veritat és de que tenim la gran sort de viure en una ciutat en què tota ella és tota una ruïnes, però a la vegada totes tenen un valor arquitectònic molt important i fins i tot algunes ho tenen més, com pot ser el cas de l'amfiteatre, ja que es conserva quasi amb el 100%. No? L'amfiteatre, avui per avui, és fins i tot un emblema per la UNESCO, que sí ho té reflexat en molts dels seus, de les seves imatges, i que a Tarragona, de fet, és la imatge que simbolitza una mica fins i tot el patrimoni de la història. No? És molt important que la regidoria que s'ha fet tant de patrimoni com de cultura tingui en compte que està treballant amb el millor del que possiblement tenim amb terres tarragonines. I és per això que se li hauria de demanar i exigir el què. Bé, parlem de patrimoni i parlem també doncs, de l'anterior pacte de govern que en aquest cas doncs, teníem com a flagship, com a bandera, el tema del turisme i resulta que sí que hem tingut un creixement exponencial del turisme a Tarragona. La gent comença a conèixer quina és la ciutat que tenim, però hem venut el tema del patrimoni simplement com un 3D o avui en dia hi ha un 4D, un 5D. No? És a dir, tot és virtual, intentem maquillar-ho, intentem posar-hi imatge i so, però el que trobem en la realitat doncs, és que en definitiva tenim problemes de manteniment, greus problemes de seguretat en les instal·lacions i falta i manca de previsió. Simplement, igual que quan construïm una nova instal·lació, necessitem doncs, tenir un garant de manteniment, doncs quan tenim patrimoni d'alta qualitat necessitem el doble de manteniment. Bé, no faltaria d'una altra manera en el que no fos així, no? La culpa sempre és de l'anterior govern i des... no en aquest cas a nivell polític, sempre és dels que han passat abans, no? La veritat és de que possiblement, no sé si ho van fer bé o ho van fer malament, la realitat és de que és la que és. L'amfiteatre el tenim tancat amb un informe de fa 3 mesos que casualment algú no llegeix, a sobre està sobre la taula i decidim al mes d'octubre tancar aquest indret, no? L'amfiteatre està clar que si no reuneix les mesures de seguretat adequades s'ha de fer una revisió i s'ha de fer segurament un tancament no total sinó parcial i segurament s'ha de ficar a medis. No? És veritat que fer unes inversions, com bé s'hauria de saber, no són inversions que les pots ficar dins d'un pressupost ordinari, les has de fer dins d'un pressupost extraordinari, que has de demanar unes subvencions a la UNESCO i aquestes a la seva vegada quan s'otorguen ho poden fer. És molt important el ser coneixedors molts cops d'aquestes situacions perquè realment es pugui tancar o obrir un indret com l'amfiteatre. Bé, tenim un amfiteatre tancat, tenim, com dèiem abans, doncs, per exemple, el local dels xiquets trencats, o tenim que reformar gran part de la ciutat. La llàstima en aquesta ciutat és que la majoria de grues que tenim no són per edificar, sinó que són per enmendar doncs, problemes que té greus a la ciutat envers el patrimoni.
Penseu, per exemple, que si parlem exclusivament de que el millor que tenim a Tarragona és el nostre patrimoni, que és cert, hem d'apostar, hem d'invertir, hem de posar-hi diners, cal que els pressupostos comptin amb una partida només per patrimoni i que d'alguna manera sigui palpable que es cuida aquest patrimoni, que tenim uns espais dignes per al segle XXI i perquè el turisme global arribi a la ciutat. No és excusa que parlem només de l'anterior govern, sí, o sigui, el patrimoni és una cosa que ve de molt lluny i que hem hagut de lluitar per tindre doncs, un reconeixement, però cal donar-hi esforços i suport. Jo demanaria que indubtablement amb una cosa tan important com és el patrimoni de la ciutat no es jugués des d'un tema polític, no es jugués amb un tema des de que tot el que s'havia fet està mal fet, sinó al contrari, això és el que hi ha i s'ha de tirar endavant. Hi ha una puntualització que sí que m'agradaria fer-te, Òscar, que és el fet de que el turisme és gràcies possiblement a que tenim un patrimoni, no d'una altra manera, no tenim un patrimoni gràcies al turisme, no? Amb la qual és molt important i encara més de que cuidem aquest patrimoni. Començant per al final, jo crec que sí que tenim un patrimoni que és digne de ser visitat. El problema que tenim és que el turisme a la ciutat no és un turisme que haguem d'alguna manera desitjat en els darrers temps, sinó que ha vingut per la globalització i la gent coneix la ciutat gràcies doncs, a que avui en dia és molt més fàcil d'abastir el coneixement. Molt important, cal un pla de millora per al tema de patrimoni i cal inversions, i això és una cosa que s'ha de fer ja. Bé, ara continuarem parlant dels 100 primers dies del nou govern, el nou govern de Pau Ricomà. Òscar, aprovat o suspès? Doncs no tenim prou temps encara per poder fer una avaluació una miqueta seriosa, però sí que en aquest poc temps hem pogut veure doncs, algunes iniciatives que donen peu a veure d'alguna manera que doncs, vivim nous aires a la política municipal. Jo sóc del parer que a la política només s'hi poden estar 8 anys en un càrrec i, per tant, hauríem d'aplicar això en tot moment. I a veure que aquest pacte nou que ens depara durant els propers 100 dies, no més. Bé, la veritat és que 100 dies són pocs a mi més en aquesta ciutat, en la que l'estiu és una etapa de l'any molt, molt, molt fructífera, en la que indubtablement la ciutat canvia completament el seu medi de vida. I també és cert que ens agafa la nostra festa major, la festa de Santa Tecla, i la festa més petita, que és Sant Magí a l'agost, amb la qual és veritat que en aquests 100 dies no s'ha pogut veure gaire cosa i molt me temo que possiblement sigui continuï igual després dels 100 primers dies. Bé, per començar la part de ponència, jo t'explicaria que el treball en equip i la capacitat de generar un pacte doncs, potser és un dels punts forts del govern Ricomà, no? O sigui, poder ajuntar doncs, aquest tipus de mentalitats en un període curt de temps i que a la vegada sembli que això comença a rotllar no és gens fàcil, ho hem vist a nivell estatal, no? Que han sigut incapaços tots els partits espanyols de posar-se d'acord per fer un govern a l'estat. També hem pogut veure doncs, el tarannà del nou alcalde, la proximitat, aquella proximitat que teníem amb l'alcalde Ballesteros als principis, no, els primers 4 anys, que ha anat amb el temps també desgastant-se, doncs, hem vist que aquesta proximitat del nou alcalde doncs, es palesa, està en tots els actes i es veu, diguéssim, proper a la ciutadania. I també, sobretot, el compromís de país, no? O sigui, podem veure que, de veritat, Tarragona sembla que sigui una capital i no algú forani a Catalunya. Bé, aquests 100 primers dies, indubtablement, són una exposició d'un pacte entre 4 partits en els que el seu lema màxim estava clar que era tots contra l'antic govern. No? Estava clar de que tots sumarien, encara que tinguessin diferents opinions sobre temes tan complexes com podien ser terres excavades o com podia ser altres indrets de la ciutat. Aquests 100 primers dies, indubtablement, les festes ho tapen tot, però és cert que al final la ciutadania el que volem no són... Sí que és veritat que el fet de que tinguis el teu alcalde al costat i tinguis els teus regidors al costat, això te dona molt de suport, però és veritat que al final vols fets, no? Necessites fets. Bueno, són 100 primers dies, indubtablement, hem de tindre aquesta cura de que passin, però també és veritat que a partir d'ara ja s'han acabat aquests 100 dies i a partir d'ara haurem de veure si realment aquests pactes són i arriben a un port. Parlant del que depara el nou govern,
A mi sí que m'agradaria fer incís en el tema de que no sé si és en contra de l'anterior govern o en contra del desgast i la manca de ganes, no?, que es va denotar durant la campanya electoral per a la formalització d'una repetició de govern. No? Jo crec que aquí està el problema principal que ha provocat el canvi de partits dintre del que és el govern del consistori. També cal donar una mica de marge amb el tema de la gestió. Hem vist canvis amb el que són les empreses municipals. Això també és bo, perquè hi havia algunes d'elles que feia massa temps que teníem les mateixes persones, que a vegades pot ser bo mantindre una persona, però és que al final el que dèiem, no? Doncs, noves idees, noves d'alguna manera, noves visions són necessàries per avançar, no? I els temps que corren, sobretot que hem avançat a nivell tecnològic i digital d'una manera espectacular. Deixa que et faci una rèplica, si no... començarem per l'inici, no? Serà important veure que realment sí que hi ha un canvi de tarannà, però serà important veure que hi ha un canvi d'organització. No només un canvi de persones, com bé deies, que les persones indubtablement, fins i tot, es poden fer les coses bé o malament, però el que no es poden fer és no fer-se professional, i sí que encarar des d'un punt de vista de nova gestió. La nova gestió és cert que només que es porten 100 dies, però no s'ha vist. No hi ha un canvi de gestió, possiblement en àrees en les que abans governava completament el Partit Popular i que ara governa Esquerra Republicana o en Comú. No hi ha hagut un canvi. Se continua fent el mateix. El fet de canviar a un gerent o a dos gerents en empreses municipals no parla absolutament res que no sigui d'un fet merament personal amb unes persones. Això a mi, en aquesta ciutat, no em val i no em serveix. Necessito un canvi realment de gestió. Jo, per finalitzar, sí que estem parlant de que és important la gestió i, de fet, és el que demanem als actors polítics en el cas de governar una ciutat, però és molt important que sapiguem que estem davant d'una administració pública, sabem que són mamuts que caminen molt a poc i que canvis dràstics són difícils dintre de l'administració. El que sí que necessitem, doncs, són aquests aires, ganes de treballar i ganes de fer coses diferents amb millores. Les ganes, com sempre dic, era com l'Emili quan jo era jove, se le supone com el valor, ¿vale? Vull dir, està clar que si et presentes en una llista se le supone que tu tindràs aquestes ganes. Lo que no se le suposa és la falta d'organització o la falta de previsió o, sobretot, la falta de gestió. Jo crec que el model de ciutat se tenia que haver tingut abans i no possiblement en una situació en la que possiblement la improvisació ens ha portat a no tindre aquesta visualització de gestió. Aquest programa està disponible també en vídeo en el nostre portal de Facebook. Ràdio Ciutat de Tarragona. Comparteix-nos!